La candidata a l'alcaldia de Junts per Terrassa, Meritxell Lluís, ha fet oficial la llista electoral de les properes eleccions municipals de final de maig. Una llista que, comptant els suplents, aplega 19 dones i 18 homes de la ciutat amb implicació directa en iniciatives i projectes de nivell cultural, educatiu i social. En el discurs fet dins la Masia Freixa per part de la candidata s'ha destacat la voluntat de tenir en compte tots i cadascun dels ciutadans de Terrassa, un fet que, segons Lluís, no s'està duent a terme amb l'actual govern. El partit de Junts, com arreu de Catalunya, no desvia l'atenció del moviment independentista. Per a Junts, mai ningú hi serà invisible a la nostra ciutat. Mai ningú serà invisible de cara a l'Ajuntament. Per nosaltres, primer són les persones i, per tant, el compromís ferm de tots els homes i les dones d'aquesta llista en què qualsevol ciutadà que s'adreci a l'Ajuntament tindrà sempre resposta i acompanyament. Un equip de persones compromeses de debò amb el país i amb Terrassa, fidels al país i a Terrassa. Un equip de persones amb il·lusió per treballar per fer aquest nou impuls, aquesta sacsejada que necessita la nostra ciutat. Un equip de persones compromeses per tal que Terrassa sigui la capital de la qualitat de vida. Les tres persones que encapçalen la llista darrere de Lluís tenen relació directa amb l'educació. Es tracta de la professora de secundària Montserrat Caupena, l'economista i docent Martí Ferran i la mestra de formació d'adults Montserrat Trullàs. Una llista que tanca els 27 aspirants titulars amb l'exconseller de la Generalitat de Catalunya, Josep Rull. Entre els noms que apareixen a la llista hi trobem persones del partit adherit recentment a Junts per Terrassa, MESCAT.